Catalunya no es podrà dir mai lliure si no és capaç d'alimentar-se a si mateixa. I a dia d'avui això no es pot fer. Produïm menys del 40% dels aliments que consumim i en sectors tan importants com el del cereal o la fruita seca no arribem ni al 15%. La resta, importada. D'on? D'arreu. Sovint de països que no compleixen ni les normatives ambientals ni els estàndards laborals que s'imposen aquí als nostres pagesos. És un model injust i profundament hipòcrita. A Catalunya tanquen cada dia entre 2 i 3 explotacions agràries. El 42% dels professionals tenen més de 60 anys i molts joves amb ganes de treballar a la terra no hi poden anar. El relleu generacional és una fal·làcia. Si no hi ha terra, no hi ha finançament ni condicions dignes. Ens trobem en un punt d'inflexió. O rescatem ara el camp català o no el podrem recuperar. I el problema de fons és que tenim un govern completament incapaç de protegir la producció catalana, subordinada a les normatives de la Unió Europea, que beneficia els lobbies agroindustrials, i a un estat espanyol que ni entén ni vol entendre la realitat i la necessitat del poble català, sinó que fa tot el contrari, tot el que pot per perjudicar-lo. Tenim un mercat dominat per 4 grans distribuïdores que ofeguen el petit productor i especulen amb els preus, mentre al pagès li paguen una misèria per la seva feina. Tenim un sistema de subvencions pervers que no premia qui produeix aliments sans, propers i sostenibles, sinó que els carrega de burocràcia absurda i inassumible. Aliança Catalana defensem un model agroalimentari nacional, arrelat i sobirà, que protegeixi realment els nostres pagesos, amb l'objectiu de tenir una autosuficiència alimentària, de recuperar el territori agrari abandonat, de prioritzar els projectes catalans, de promocionar i facilitar la venda directa, que facilitin el contacte directe entre el pagès i la ciutadania, ajuts a qui produeix, amb fiscalitat adaptada pel petit productor, educació alimentària a les escoles amb productes de proximitat i estacionalitat i, sobretot, amb ruptura amb els tractats comercials internacionals com Mercosur o el recent acord de la Unió Europea amb la Índia, que són la sentència de mort de l'agricultura catalana. El nostre model no és el de la pagesia com a decorat rural. Volem la pagesia com a columna vertebral del país, que el jove que vol pugui treballar a la terra, que puguem menjar el que produïm. Suport a qui conrea la terra és vida, la terra és salut. I, sobretot, la sobirania alimentària no serà mai possible en un marc autonòmic ni sota les normes de Madrid ni de Brussel·les, perquè la pagesia catalana necessita decisions pensades des del territori i si volem salvar el camp hem de recuperar el país. Catalunya ha d'alimentar-se com a nació, amb orgull, amb criteri, amb llibertat i amb independència. Moltes gràcies.